Tornem al dijous i ho fem per preguntar sobre el canvi de nom del Parc de la Bombilla. A partir d'ara es dirà el Parc de Silvestre de Deta. I tu, què opines? No, que tota la vida s'ha dit el Parc de la Bombilla i se coneix en gira pel Parc de la Bombilla i pense que l'únic que s'ha deu de fer és respectar els noms dels carrers i de tot el cabut. Total, ja ho coneguem per els carrers i els noms de cabut. Me parece bien, porque es una persona emblemática en Líria y una persona que ha tenido una historia, ¿no? Y es un escultor conocido. Es lo normal que cuando una persona sea en Líria tenga, pues que le pongan una calle, un nombre, un parque, una plaza, normal. Me parece muy bien. Y... A mí me parece bien, no le veo ninguna diferencia. Creo... Ha sigut el Parc de la Bombilla tota la vida, pues debía de ser, no sé per què canviar-lo també. Home, me pareix bé perquè és un bon homenatge, però vamos, em té un poc igual que es digui el Parc de la Bombilla que Silvestre, però pues haig de dir millor que el dia Silvestre. Jo porto poc de temps ací en Llira, visquem 5 anys, però soc d'ací, els meus pares i tot, i jo el conec pel Parc de la Bombilla, no sé, canviar un nom a un parc que de tota la vida s'ha dit aixina, pues va crear un poc de polèmica. Crec que és innecessari el canvi, però bueno, acatarem el que facin. Pareix que és perquè bombilla en valencià pues no és correcte, entonces clar, pues per anar normalitzant els noms al valencià. Tu creus que este canvi... Ja, però també hi ha molts carrers que la traducció del castellà al valencià no és la correcta i se queda en esa traducció, que jo crec que el millor és per fer canvi, no és més per lingüística. Això passa el de sempre, el Parc de la Bombilla és com s'ha dit antigament, allí anàvem els novios quan seria la bombilla perquè era una perilleta que apareixia en un dels cantons, però Manuel Silvestre Deta, del que tinc l'honor d'haver sigut un gran amic, és un home llirià que també se mereix el puesto. A mi me dona el mateix, que sigui el Parc de la Bombilla que per Silvestre Deta, però ja que n'hi ha una estàtua allí de Silvestre Deta, pues no seria mal que li digueren Parc de Silvestre Deta. Tu saps... Ara, des de sempre saps que s'ha dit Parc de la Bombilla. De les tradicions, si les variem molt, no sé. Ara, el polític que fa el que ho diga. I tu saps per què se li diu el Parc de la Bombilla? No, no ho sé. Si vols que té la veritat, sempre s'ha dit el Parc de la Bombilla, però no ho sé per què seria. Perquè... Era una bombilla que la gent solia anar a festejar i quan es feia poqueta nit i s'encenia la perilla, però el que feien era rodar-la i apagar-la, val? Per a tindre més intimitat, Parc de la Bombilla. Però després hem vist que ja en documents oficials, quan es compra el mosaic dels 12 treballs d'Hèrcules a l'any 1942, ja es fa referència no a cap porcar, sinó a la finca de la Bombilla del senyor Porcar. I la finca de la Bombilla començava pràcticament on es comença ara el Parc de la Bombilla, però arribava pràcticament fins a les cases que després van ser les cases de la fàbrica de Ríos, és a dir, el Parc de la Bombilla era realment un espai molt més ample. Que el nom també tinguera relació en que hi haguera una perilla, però evidentment no és una història de fa 40 anys, sinó és una història de fa almenys 80, 70 i pico anys, és a dir, una història llarga. Tu creus que encara que li canvien el nom, li continuarem? Tota la vida serà el Parc de la Bombilla, ja anem a la Bombilla i el Parc de la Bombilla, sempre. No creo, porque también en la plaza del Ayuntamiento de Valencia era otro nombre y ahora es la plaza del Ayuntamiento. Yo creo que al final la gente se acostumbra, pasa que a lo mejor te dicen Parque de la Bombilla antiguamente, ahora es el parque tal, pero bueno, cuesta, pero yo creo que sí, que con el tiempo, sí, yo creo que la gente se acostumbra. Porque es como en Valencia, la gente antigua, la plaza del Caudillo, que es la plaza del Ayuntamiento, pero mucha gente, abuelos, en que te diuen, vas a la plaza del Caudillo y tú te quedes en cara y dices, ¿quién sabe quién es? Pues así pasa lo mateix, que la nueva generación sí que dirán en un nom, pero los que son más antics dirán el Parque de la Bombilla. ¿La Bombilla? Ah, pues sí que usas. El Parc de la Bombilla, no li van a canviar el nom que és el Parc de la Bombilla. Això la gent del poble de sempre continuarà dient-ho, però per als anys serà Silvestre Deta. Manolo Silvestre Deta, un gran llirià i un gran escultor.